gravar la sessió a Arconte. Anem a veure l'Arconte, programa amb el qual gravarem la sessió. El camí que seguirem per poder gravar serà el següent. Ens loguejarem. Anirem a la pestanya de gravació. Seleccionarem la sala de vistes que correspongui al nostre jutjat i ens apareixeran tots aquells senyalaments programats pel dia. Un cop seleccionat el procediment que volem gravar, només cal entrar a la sessió. Introduirem els intervinents que correspongui si és necessari, o bé procedirem a gravar la vista amb el botó corresponent. Les marques són molt útils per anar directament a una intervenció concreta que es necessiti visualitzar. Per això, una de les funcions de l'auxiliar és generar aquestes marques seleccionant, des del panell, la icona de la càmera que correspon amb l'intervinent que està parlant a cada moment. Cal que sapiguem que per realitzar una videotrucada únicament pel sistema Arconte, prèviament ha d'estar configurada el sistema. En el camp Contacti podem introduir l'enllaç que genera el sistema Webex o bé utilitzar el número de contacte que ens facilitin en funció del tipus de videoconferència que establim. En aquest darrer cas, posarem el prefix 00021 per trucades dins de Catalunya, 02021 pels de fora de la comunitat i per trucades internacionals, 02021 més 00 més codi país més DDI.